Els pastors de l'Església no han de dur l'espasa, sinó que han de, diguem, educar o convèncer al poble amb la paraula. Les mencions en la Església primitiva contra la violència són molt clares. Per tant, unir aquests dos conceptes mai està exempt de polèmica. Es vull fer notar que en tot el santoral de l'Església no hi ha ni un sol sant que siga membre d'un ordre militar. És molt difícil fer-se sant a base de matar gent, i tallar braços i tallar colls. Sempre comporta aquest concepte de sacralització de la violència i aquest concepte de guerra santa provoca una sèrie de problemes ideològics que no són menors. Des de Sant Agustí s'elabora la teoria de la defensa justa, però barrejar-ho amb la vida religiosa és complicat. L'Església, a inicis del segle XI, condenava claríssimament la violència dels cavallers. Els moviments de pau de Déu que es van crear al segle XI, els cavallers per l'Església són bandits, és gent violenta que ataca les comunitats camperoles o que ataca els béns de l'Església. I el procés pel qual la cavalleria, en tant que ofici, l'ofici militar, que al final consistís en això, en matar, en saquejar i en agredir a persones, pel qual aquests cavallers són progressivament incardinats, són integrats dins de l'ordre social cristià, que és un procés progressiu al llarg del segle XI. El gregorianisme o la reforma gregoriana, a banda de promulgar una separació entre laics i eclesiàstics, el que també promou és oferir vies específiques de santedat per a cada grup de laics. Assumir en l'ordre social cristià els mercaders, que al principi tots són condemnats perquè trafiquen amb diners i altres qüestions, o integrar-se dins de l'ordre cristià a aquesta classe dels cavallers. I això culmina a finals del segle XI amb la creació, amb la convocatòria de la croada, és a dir, amb el Miles Christi, el guerrer de Crist, aquell que pren l'espasa no per vanitat, no per obtenir béns terrenals, no per dirigir la violència contra els cristians, sinó al servei de l'Església per a recuperar les terres on va tindre lloc la vida i la passió de Jesucrist. És aquest concepte nou que naix a finals del segle XI. De vegades s'han volgut establir paral·lelismes amb el concepte de guerra santa entre els musulmans, la jihad, i fins i tot entre els ordres militars i el que són els ribats. Els ribats són una institució que tenen els musulmans, una espècie també de llocs en la frontera, on són grups de guerrers que fan vots religiosos, s'encarreguen, fan el sacrifici de combatre per Allà i defendre la frontera. Els ribats, per exemple, és el topònim pròxim de Sant Carles de la Ràpita, són aquesta mena d'organismes que existien en el món musulmà. Aquesta teoria és antiga i avui en dia no s'accepta tant, no s'accepta i s'alligació d'aquests precedents islàmics. La primera croada, per tant, com dic, predicada en 1095, culmina l'any 1099 amb l'èxit, amb el gran triomf, que és la presa de Jerusalem. Els croats entren en la ciutat santa, en Jerusalem. Dic, la convocatòria ha tingut un gran èxit, no han anat reis ni emperadors. La primera croada és que és l'única que té un èxit gran, no acudís cap rei. A partir de la segona comencen a anar els reis, la tercera ja van emperadors, rei de França i Anglaterra, i totes són un fracàs i un desastre absolut. La primera té aquest aspecte, aquesta croada dirigida als cavallers, aristocràtica, però normalment noblesa la majoria de segona fila, i fins i tot una vessant popular, l'ermitany i aquells que van arribar a la meitat, però una vessant popular d'aquest caràcter quasi d'un pelegrinatge armat a Jerusalem. Arran d'aquestes conquestes se constituïssin els regnes llatins de Terra Santa, que hi tenen